L'Oktoberfest torna a Empúria Brava. La gran festa de la cervesa arriba a la seva cinquena edició. Del 26 al 29 de setembre vine a gaudir de 4 dies de música, gresca i diversió al més pur estil alemany. L'esdeveniment tindrà lloc al nou espai polivalent de la plaça de les Palmeres, just a peu del Club Nàutic. L'entrada és gratuïta i podràs gaudir de bandes alemanyes en directe, ritmes bavaresos, jocs festius i activitats per totes les edats. No et perdis la millor selecció de cerveses Paulaner, en 4 varietats, i acompanya-les de deliciosos plats tradicionals, brésels, salchitxes, xucrut i molt més. Vine a viure l'Oktoberfest, el més gran de la Costa Brava.